Els treballadors de l'hora de Palma no podran sortir al carrer per patrullar i donar suport a la policia local de Palma. Segons un informe del Ministeri de l'Interior, el qual ha tingut accés a IB3 Notícies, la iniciativa de l'Ajuntament de Palma incompleix les prohibicions de l'estat d'alarma. Cort, però, no ha volgut fer declaracions. Després de la Junta de Govern Municipal de dimecres passat, va ser l'anunci sorpresa a l'Ajuntament de Palma. Hemos aprobado también que las personas que trabajan actualmente en el servicio de la hora puedan también prestar tareas de apoyo a la policía local durante el estado de alarma. Cort planeja que 60 dels 170 treballadors de l'hora es dediquin a patrullar per la ciutat. Per a ells també va ser una sorpresa. Tenemos la información que nos hemos enterado por los medios. Però l'Ajuntament no va tenir en compte el principal inconvenient. Els treballadors de l'hora no són autoritat pública i la zona blava no és un servei essencial. Així que, d'acord amb les restriccions de l'estat d'alarma, aquest personal no pot sortir al carrer. Així ho constata un informe jurídic emès per la Secretaria d'Estat de Seguretat, que depèn del Ministeri de l'Interior, en resposta al sindicat USO. Segons el document al qual ha tingut accés IB3 Notícies, els reials decrets de l'estat d'alarma no inclouen el personal de l'hora com a integrants dels serveis essencials. I afegeix que no hi ha cap norma que permeti que l'Ajuntament assigni als controladors de l'hora noves funcions, com ara tasques de col·laboració o suport a la policia municipal. Y ahora está en manos del Departamento Jurídico del Ayuntamiento si realmente saldremos o no saldremos, porque ahora lo están mirando. I és que l'Ajuntament va aprovar aquesta iniciativa d'urgència i sense demanar-ne cap informe jurídic. A banda de controlar els cotxes mal aparcats, el consistori palmesà vol que els treballadors de l'hora informin la ciutadania. Todo el mundo trabajará en función también de sus capacidades y también funciones lógicas y razonables. Nadie va a hacer un trabajo para el que no esté preparado. Pretenden que hagamos cosas para las que no nos han dado formación ni preparación. ¿Cómo, por ejemplo? Regular el tráfico o estar en la puerta de un banco o de un supermercado regulando la cola de las personas que estén por ahí. A esto no estamos dispuestos, porque no estamos preparados para esto. En cas que el consistori faci sortir al carrer el personal de l'hora, el Ministeri de l'Interior adverteix. S'incomplirien les restriccions establertes en l'estat d'alarma i l'Ajuntament de Palma hauria d'assumir-ne les responsabilitats.